L'estació de Ferrocarrils de Gràcia ja llueix les millores que s'hi han fet per tal d'adaptar-la a les persones amb mobilitat reduïda, una actuació que s'ha aprofitat per a modernitzar-la i ampliar-la. Les obres han comportat la instal·lació de 4 nous ascensors que permeten fer els desplaçaments entre el carrer, el vestíbul i les andanes. També s'ha eixamplat el tram d'escales que connecta el vestíbul amb l'andana central i s'han renovat les escales mecàniques. A més, s'ha ampliat la superfície del vestíbul fins als 600 metres quadrats i s'ha eixamplat l'andana central, que ha passat dels 4 als 10 metres. Aquesta actuació, que ha tingut un pressupost de 2,7 milions d'euros, cofinançats amb fons europeus FEDER, suposa un pas més en l'adaptació per a persones amb mobilitat reduïda de la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat. Aquell objectiu, fins i tot assumit en seu parlamentària, d'aconseguir que el 100% de les estacions estiguin adaptades, el tenim més a prop. Una estació més, per tant, hi ha 73 estacions de ferrocarrils de la Generalitat que són perfectament adaptades i que confirmen aquest compromís de la ciutat de Barcelona i del conjunt del país de ser un país avançat, modern i sensible a tot tipus de perfil d'usuari. Però la millora de l'estació no ve sola, ja que un cop finalitzades les obres, comencen els treballs de reurbanització de la plaça Gala Placídia, un procés que ha estat consensuat amb els veïns i comerciants de Gràcia i Sarrià. Això s'ha fet en col·laboració amb els veïns, buscant una bona entesa amb ells, i espero que el resultat sigui excel·lent. Jo crec que és una bona aposta de demostrar que les coses es poden fer ben fetes i amb una col·laboració dels veïns important. L'Ajuntament destina més de 2 milions d'euros a aquests treballs, que ampliaran l'espai per als vianants fins a arribar als 7.600 metres quadrats i renovaran el paviment, el mobiliari urbà, la zona de jocs infantils, les xarxes de serveis urbans i la vegetació. També es preveu que un dels carrils ascendents de la Via Augusta es converteixi en multiús, de manera que funcionarà com a zona de càrrega i descàrrega, carril bus o zona d'estacionament segons el dia i la franja horària. Es preveu que les obres estiguin acabades al juny del 2014.